Hi havia una vegada un home que tenia 3 fills. Vivien en una petita caseta i s'alimentaven del treball que feien en uns camps que tenien tot al voltant. Treballaven tots aplegats. L'home ja se sentia gran i s'ensumava que estava arribant a la fi de la seva vida. Preocupat pel futur dels seus fills, va pensar que algú d'ells hauria d'administrar la casa, els terrenys, manar sobre els altres i així continuar junts i poder viure d'això, perquè si se separaven serien més pobres que no pas ara. Va madurar la idea i un dia va cridar els fills i els hi va dir: mireu, fills, d'ara en endavant un de vosaltres ha de ser l'encarregat, l'administrador de totes aquestes terres, i els altres l'hauran de fer cas. Si no ho feu així, sereu pobres. Per triar un de vosaltres, he pensat el següent. Demà al matí, quan us alceu, a sobre de la taula trobareu 3 monedes iguales del mateix valor. Les agafeu i m'heu de portar durant el dia de demà alguna cosa que ompli tota aquesta casa, com sigui. El que li omple més l'habitació aquesta serà el que serà l'administrador. I bé, els fills van acceptar, se'n van a dormir i al matí, a l'alçar-se, van trobar efectivament sobre la taula 3 monedes que els havia deixat el pare. Cada una va agafar un i se'n van anar. A mig matí, el fill gran va arribar amb un carro ple de palla, ple. L'home va agafar tota la palla, la va escampar allà al mig d'aquella habitació, i era molta palla, però amb prou feines va fer 1 metre i encara faltava per arribar al sostre. El pare s'ho va mirar. Van treure la palla perquè el segon fill pogués omplir l'habitació. A mitja tarda va arribar el segon fill, el mitjà. Aquest també venia amb un carro, però portava uns sacs plens i atapeïts de plomes d'aus. L'home va agafar els sacs, els va començar a buidar, a escampar-los per aquella habitació, i les plomes volaven i omplien tot, que arribaven fins al sostre. Però les plomes, amb una mica de temps, van anar baixant pel seu pes i va omplir fins a la meitat de l'habitació i encara faltava per omplir el sostre. El pare s'ho va mirar, van buidar les plomes, esperant aviam què portaria el tercer fill, el petit. El tercer fill va trigar més. Va arribar quan ja era de nit i era fosc tot. Va arribar, no venia en cap carro, i va entrar amb un petit farcell embolicat amb un paper, amb un cordill, i molt somrient i molt tranquil. Els germans, quan el varen veure, van pensar: però què porta aquest? Escolta, li van preguntar: ja portes alguna cosa per omplir això? I tant! Una mica de paciència, que en seguida ho veureu. Se n'en reien. Però ell, amb molta parsimònia, va desfer el farcellet, va treure una espelma, va agafar un llumí, va encendre el ple de l'espelma i va omplir tota la casa